Durant aquest mes de març i fins a finals d'abril, té lloc al carrer Pintor Fortuny 27 l'exposició Estat-Nació, dut a terme per Daniel Ortiz i Xose Quiroga del col·lectiu Antigònia. El projecte planteja una anàlisi de diverses icones històriques vinculades a processos colonials i que es poden reconèixer encara avui en dia en l'espai públic de Barcelona. Mitjançant una sèrie de fotografies, s'analitza el reconeixement que en l'actualitat la ciutat de Barcelona realitza a aquests personatges històrics, així com la seva implicació directa en processos colonials i o esclavistes. A banda, a través d'una projecció de vídeo es mostra una classe de llengua catalana impartida a migrants extracomunitaris. El procés d'aprenentatge de pronunciació es realitza a través de la repetició de discursos de polítics catalans en relació a la qüestió migratòria. Hem d'ordenar aquesta immigració. Hem d'ordenar aquesta immigració. Un altre cop. Hem d'ordenar aquesta immigració. Tenim una allau d'immigració molt fort, moltes vegades absolutament descontrolada. Tenim una allau d'immigració molt fort, moltes vegades absolutament descontrolada. Així mateix, les alumnes de la classe van ser convidades a transcriure una sèrie d'articles de premsa i documents oficials que es mostren en la sala. La mostra es completa amb una projecció del vídeo CC13, amb imatges gravades durant la Via Catalana l'11 de setembre del 2013.